Una gran marea verda s'ha estès aquest dissabte pels carrers del centre de Granollers. L'objectiu era reivindicar el dret a tenir un habitatge digne, però també assenyalar alguns dels pisos que el banc dolent, anomenat Sareb, té a la ciutat. La manifestació ha plegat unes 300 persones que han demanat solucions pels milers de famílies que s'han quedat sense res. La manifestació s'ha fet sentir per tot el centre, fins i tot a la Porxada i davant de l'Ajuntament. Només a Granollers hi ha 3.000 habitatges buits, i el que són rodalies, 4.000 i pico, i les administracions no volen, no poden, i aquí hi ha molta gent que, en veritat, que té la vida penjant d'un fil. No hi ha habitatge per tothom, ja no és només el tema del deute. Els manifestants han demanat l'expropiació dels habitatges que acumula el banc dolent i que siguin entregats a les famílies amb pocs recursos. Hem vingut a dir que nosaltres estarem aquí per recuperar totes aquestes vivendes per la gent. Després, immediatament, demanar el lloguer social, però d'entrada és com el que diu el lema, no? Tantes cases buides i gent que no té casa, això és de bojos, no, no pot ser. L'acte ha acabat a la plaça Maluquer i Salvador, on els participants han llegit un manifest reivindicatiu.